Senyor Serra, bon dia, moltes gràcies. Ens ha encantat descobrir l'aeroport avui d'una manera diferent, un cas únic, tornem per la pista. Un cas únic, per el que sabem, i esperem que es pugui repetir durant molts anys. Ha estat un plaer per nosaltres poder jugar, ajudar en aquesta organització d'aquest festival tan agradable amb tota la gent i tota la família que he ficat de Catalunya. Moltes gràcies, Antoni Serra, director de l'aeroport, que ens ha obert les portes de casa seva. Aquí està també, que no es perd mai cap any, la Gemma Massana, regidora d'Esports. Gemma, bon dia. Gràcies, com li he dit a l'alcalde, moltes gràcies per obrir-nos les portes del teu poble i venir fins a l'aeroport. Sí, moltes gràcies a tothom, com sempre, per la participació. Des de la regidoria d'Esports estem molt contents de la rebuda d'aquesta cursa i com ha dit l'alcalde, sempre a disposició perquè convingui. Gràcies. Gràcies, Gemma. Comptem amb tu per fer entrega de premis, eh? I també amb el Raúl Delgado, també regidor de l'Ajuntament. Aquí està el Raúl, que ha tancat la cursa amb la bicicleta. Raúl, un any més al Lío. Com ho has vist? Genial, com cada any. Perfecte. Us espero tots l'any que ve. Repetiu que és el millor que hi ha. Gràcies a tots. Doncs la gent que ens ajudarà avui a fer aquesta entrega de premis. Comencem amb podis generals. Cursa Aeroport del Guaire, podis generals. Comencem per les noies. La tercera classificada ha sigut Laura Pallejà, la segona la Maria Bertran i la primera classificada la Sandra Borda Fortuny. A veure si tenim aquí les corredores, sí, aquí les tenim, benvingudes, ja ocupant el nostre pòdium. La Laura Pallejà, tercera classificada.
pòdium campió de la Sandra Borda i ens faltaria la Maria Bertran, a veure si la tenim per aquí, la Maria Bertran. També la tenim aquí, ara sí, pòdium complet, aplaudiments per elles. La Sandra ha fet un temps de 21 minuts 24 segons, la Maria 21:30 i la Laura 21:39. La Sandra s'emporta també un premi indultada d'honor a la mitja marató Lleida, les 5 runners, aquestes campiones, que compartiran el calaix 1. El tercer classificat ha sigut el Sergi Nunes, el segon classificat Martí Sabater i el primer el Muhammad Bashir. A veure si els tenim, si els tenim aquí, el Sergi Nunes, Martí Sabater i Muhammad Bashir, els classificats del podi general de la 5. Vinga, Sergi, som-hi. Aquí el tenim, el tercer classificat. Ja sabeu que algunes vegades alguns amics recullen els premis de qui no s'ha pogut quedar. Aquí tenim el podi guanyador, el Muhammad Bashir, Martí Sabater i l'amic que recull el premi del Sergi Nunes. L'alcalde i el regidor i el director de l'aeroport entregant aquests premis. També el nostre company Quique Borràs que entrega aquests premis. Que és els 10 millors de la cursa a la pista, cert? De la 10K, el millor temps de la cursa a la pista. I no és premi solapable amb la classificació general, per tant la repartirem, eh? La guanyadora és l'Adriana Daza i el guanyador Antoni Carulla. Classificació pista. Adriana Daza, Antoni Carulla no són premis acumulables amb la classificació general de la 10K. Amb el primer premi de la 10K. Doncs atenció, perquè els premis que s'enduen, la noia és Estància Màlaga i ell Estància Almeria. Superpremi! Superpremi! No sé que els més ràpids de 10K, però sí els més ràpids al temps de pista. Prova no solapable. Enhorabona i a viatjar. Gran premi. Teniu la foto? No han sigut els temps més ràpids. El primer ha sigut el Víctor Polluelo. I el temps més ràpid, la Rosamari Carulla. Però com que no són premis antipobles, hem passat els següents a l'Antoni Carulla i a l'Adriana Daza. Atletes locals. La millor classificada ha sigut l'Anna Fontova. I el millor classificat, el Bernat Turmo. Atletes locals, no falla mai el Bernat, aquí el tenim, quin gran Bernat. Bernat Turmo. I la millor ha sigut l'Anna Fontova, dos cracs, els temps. El Bernat 39 minuts 10 segons i l'Anna 58:01. El que són els de l'Ajuntament del Boi de fer entrega d'aquests premis. El Raül i la Gemma, els atletes locals. Bernat i Anna, enhorabona. Campions locals. No fallen mai. Amb més participants, hi ha sigut Clos Pons Tide Runners. Representació del Club Pons Tide Runners, el club més nombrós que s'endú també premi i reconeixement amb aquesta 10K del Guaire. El club més nombrós. Que tímids, eh? Els més nombrosos... Com sempre, en plena forma, participant al màxim, Clos Pons Tide Runners du aquest premi al club més nombrós, aquest reconeixement de l'organització. Aplaudiments per tots ells. Una foto fantàstica. Hosti, quin pernil! Quin pernilet! Això sí que és un bon premi, el pernilet, que marxeu del Guaire amb el pernilet.
fantàstic, el club més nombrós, reconeixement per part de l'organització. Enhorabona, noies, nois, aplaudiment per vosaltres. Vinga, més premis, que tenim encara molta teca. Categoria dones, la 10K, passem a la prova 10K, comencem per la categoria màster. La tercera classificada ha sigut la Neus Chili, la segona Carme Serrés i la primera Montse Magallón. Aquestes campiones ocupant el seu pòdium, Neus, Carme i Montse. Categoria màster femenina de la 10K. Aquí està la Montse. Montse, Carme i Neus, campiones. Categoria màster femenina. Aplaudiments per elles, evidentment. I la primera classificada, la Montse, també molt lligada al guaire. Rebem la felicitació del director de l'aeroport, de la regidora d'Ajuntament i de l'alcalde del Guaire, que avui ens acompanyen. Aquestes fotos fantàstiques que després és tan bonic de recordar. Femenina 10K, passem a la categoria màster masculina 10K. Els guanyadors, el tercer classificat, Bernat Turmo, el segon, Gregori Puy, i el tercer, Josep Llevadot. Tercer classificat, Bernat Turmo, segon, Gregorio Puy, primer, Josep Llevadot, categoria màster masculina 10K. Fem pòdium, aquí els tenim els tres, felicitats entre ells, enhorabona. La foto recordatori i l'entrega de premis. Entrega els premis al director de l'aeroport d'Alguaire, l'alcalde d'Alguaire i la regidora de l'Ajuntament, la Gemma. Els obsequis als nostres patrocinadors i aquesta fantàstica medalla d'aquesta cursa, un bon recordatori. Aplaudiments pels guanyadors, gràcies, nois. Compartiran el calaix número 1 amb aquesta mostra solidària. Per cert, tenim una medalla pendent per l'atleta local femenina. Tenim la teva medalla aquí, que no te l'han entregat i te la donarem ara mateix. Tornada de 10K, evidentment, categoria veteranes. La tercera classificada, la Irma Tabirutxa. Ho dic molt bé. La segona, Lídia Mora, i la primera, Elisa Lladós. Vinga, campiones, Irma, Lídia i Elisa, categoria veteranes. Aquestes campiones també, primera, segona i tercera classificada. Primera Elisa, segona Lídia, tercera Irma. Felicitats entre elles i compartint aquesta medalla fantàstica. I els obsequis als nostres patrocinadors. Volen pernil també, ja ho arreglarem després, això del pernil. Aplaudiments per elles, aquestes campiones. Les fotos fantàstiques d'aquest diumenge assolejat al Guaire i a l'aeroport del Guaire, aquest dia fantàstic, aquest dia de les Pilars. Gràcies, noia mina de la Deuca. Tercer classificat, Manel Oliva. El segon, Miguel Fresno. I el primer, Miquel Fresneda. Som-hi, campions, al calaix. Aplaudiments per vosaltres. El Miquel ha fet 36 minuts 21 segons, el Miquel Fresno 38-32 i el Manel Oliva 38-54. Aquí els tenim. Categoria veterana masculina de la 10K. Pòdium per ells, uns temps fantàstics. I l'entrega de la medalla i dels obsequis dels nostres patrocinadors. Alguns diuen que l'ampolleta de vi cau avui mateix, eh? El dinar d'avui, no passa del dinar d'avui, aquesta ampolla. Solidàriament, compartint el calaix número 1, ens agrada molt aquesta foto dels tres, el calaix número 1 de la família dels runners, sí senyor. Vinga, 10K, la tercera classificada ha sigut la Maite Ferran, la segona la Olga Navarro i la primera classificada la Núria Alcántara. 10K, senyor femenina. Aplaudiments per elles, la Maite Ferran, Olga Navarro i Núria Alcántara, categoria sènior femenina, les campiones d'aquesta 10K. Besito! Volem de medalles, volem pernil! Pernil! Se les figues! Aquest està pot ser una hora.
L'ampolla de vi, la medalla, són els premis dels nostres patrocinadors, aplaudiments per elles. I aquesta foto fantàstica d'aquestes campiones de la categoria sènior femenina de la 10K Aeroport del Guaire. Gràcies, noies! I ara mateix passem ja, amb aquesta alternància que hem fet de categories, a la sènior masculina. Els tres classificats de la 10K han sigut tercer classificat Oriol Vicenç, el segon Òscar Pere Miquel i el primer classificat Marc Castany. Som-hi, nois! El Marc, el primer, ha fet un temps de 35-28, l'Òscar 35-42, Oriol Vicenç 36-45. I aquí tenim el pòdium complet. Felicitats entre ells. El primer classificat, Marc Estant, segon, Òscar Pere Miquel i tercer, Oriol Vicenç. L'alcalde del Guaire, la regidora Gemma i el director de l'aeroport del Guaire fan entrega de les medalles i dels premis als nostres patrocinadors. Uns autèntics campions, unes marques fantàstiques, categoria sènior masculina 10K i la foto de recordatori. Felicitació per clubs. Aquest any ha sigut pel Xafatolls amb un temps de 37 minuts, 13 segons. Els components del club Xafatolls cap al pòdium i aplaudiment 10K del Guaire. El Xafatolls. Aquí sí que hi ha pernil, eh? Pernilet del bo. Marxeu a la medalla, el millor club, els Xafatolls. El regidor de l'Ajuntament del Guaire, el Raül, els ha fet entrega d'aquest premi, d'aquest pernilet, que amb aquesta alegria només cal veure la cara que tenen a la foto i és per culpa del pernilet. Enhorabona, nois! I atenció, perquè ara tenim classificacions Podi General 10K. Començarem per la classificació pòdium a la tercera classificada de la general, Adriana Daza. La segona ha sigut la Gemma Bonjón i la primera, Rosamari Carulla. Autèntiques campiones del pòdium general d'aquesta 10K. La tercera, la Adriana, ha fet 41-56. La segona, Gemma, 41-47. I la primera, la Rosamari, ha fet un temps de 39 minuts, 38 segons. Amb l'Èlia i el Jan, aquesta foto tan maca del pòdium. I atenció, Rosamari. Rosamari, no sé si ets conscient, però t'endús un premi a Mallorca per a dues persones. Superpremi, gentilesa de viatge Ciclida cap a Mallorca. Airnostrum és el patrocinador d'aquest vol cap a Mallorca. Volaràs amb Airnostrum. Rosamari, primera classificada d'aquest podi general femení 10K. La segona, Gemma Bonjorri, la tercera, Adriana Daza. Campiones al pòdium d'aquesta classificació general 10K. I també d'endús, invitació d'honor a la mitja marató de novembre a Lleida. I t'esperem, eh? Enhorabona, campiones, per participar i els vostres temps, les vostres marques. Gràcies. Vinga, som-hi. El pòdium general masculí. A veure qui són aquests campions. El tercer classificat ha sigut el Sancho Ayala, el segon Antoni Carulla i el primer Víctor Puyuelo. Classificats de la 10K masculina, el Sancho del Fondista Solsonès, Antoni del Ranes Balaguer i des de Jaca ens ha arribat el Víctor Puyuelo. Aquí els tenim. Víctor, que te vas a Mallorca. Tu i tu acompanyante, con Airnostrum. Buen premio, eh? Aplaudiments per ells. Víctor des de Jaca, l'Antoni Ranes Balaguer i el Sancho, Fondista Solsonès. Per ser els temps, el primer classificat, Víctor, 31-32, Antoni, 33-39 i el Sancho, 34-35. El pòdium general de la 10K. 19 segundos del récord. Te has quedado a 19 segundos, una marca buenísima. Y esperemos que el próximo año la puedas batir. Víctor Puyuelo con 31-32 se ha quedado a 19 segundos del récord. Y también Víctor como primer clasificado, invitado a la media maratón de noviembre
Media Maratón de Lleida con Eke. Te esperamos, Víctor, y esperemos que puedas estar con nosotros. Aplaudiments para ellos de esta clasificación general de la Deuca masculina. Primer sopar, restaurant La Rosa. Atenció, dorsal. De seguida m'ho canta l'Ivan Espílez. Dorsal 556. Sopar per dues persones, restaurant La Rosa. 556. Doncs vinga, segon sopar, restaurant La Rosa. Enhorabona, Mariona. Amb aquest problema informàtic que té l'Ivan, anem saltant els dorsals. 542. Laura Pallejà, 542. 5, regidora d'Esports de l'Ajuntament del Guaira. La Gemma t'entrega aquest sopar perquè te'n recordis d'aquesta cursa a l'aeroport del Guaira. El director de l'aeroport del Guaira li farà entrega d'aquest sopar per a dues persones. El restaurant Flash de Lleida, patrocinador també col·laborador d'aquesta cursa. Enhorabona, Jofre! I a compartir-la amb la família, aquest atleta tan jove. 27, 2-7, David Garín. David, cap a Madrid en viatge Sintrida. Està fitxadíssim aquest atleta. Aquí el tenim, entrada i un tour panoràmic per Madrid, dues persones. Fantàstic hotel, ho passaràs molt bé. L'alcalde de la Guàrdia et fa entregar el premi i enhorabona, eh? Cap de setmana genial, dues persones. Tenim el número, Ivan? Tenim el dorsal? Sí. Atenció. Ja el tenim. De baix 5? Ah, de la 5. 5. 5. Ja ho he entès, de baix 5. Dorsal. 567. Dorsal 567. Enric Sales. Dorsal 567. Aquí tenim l'Enric, el director de l'aeroport del Guaira, i el Quique Borràs li fan entrega del premi. Fem la foto amb el director de l'aeroport del Guaira. La tenim. Recordeu que ara comencen les curses infantils per cloure aquest dijous especial. Gràcies a l'alcalde del Guaira, als regidors de l'Ajuntament i al director de l'aeroport del Guaira per obrir-nos les portes. A passar-ho molt bé i fins al proper any. Gràcies! Masculí, podeu no entrar, P3, de l'any 2014, any 2014, podeu entrar per aquí, els papis, els podeu acompanyar, del 2014 de P3. Vinga, som-hi, ja ho tenim això, a veure com tenim aquesta sortida i sobretot l'arribada. La gent que aplaudeix aquests supercorredors joves que estan a punt de fer la sortida. Els volem passar per la recta de la terminal de l'aeroport del Guaira. Preparats. Preparats. Vinga, sortida! Vinga, vinga, vinga! Ja tenim aquí els més petits, els de Pedres. Corrent la recta principal de l'aeroport del Guaira. I el Marcel, i l'Aleix, i el Jordi, tots. El Meta Super. Vinga, medalla per a tots. Medalla per tots aquests que s'han dit. Sortida en fals, eh? Una lletra que ha començat abans d'hora, eh? Sí, són medalles! Esprim final, són medalles! Deixem la recta ben més, aquí tenim una recta que ve superràpida amb la seva samarreta a perdre. Arriba un punt de...
i la Bella també, i l'Anna, i l'Aina. Aplaudiment per ella. Aquestes són els futurs esportistes. Ho heu fet molt bé totes, i teniu la medalla. Nois i noies, que només tenim dos noies i correm. I aquí tenim els nens de P4, que han de fer aquests 100 metres. I un fan aplaudiment per tots ells, eh? Mira, molt fort, fort. Vinga, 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 bona! Aquí tenim el Thor, que va en primera posició. Som-hi un moment. El Thor, el primer, i tots heu guanyat, la Júlia, el Martí, el Nil. Molt bé! Aquí el que interessa és l'esforç que fan tots els nens. Molt bé! Cap aquí. I aquí farem cursa de nois i cursa de noies. Tornem cap aquí. Vale. Heu escoltat el Jordi, no sortiu molt ràpid al principi, eh? Sí, vale. Fem 5, de 5 a 0, eh? De 5 a 0, eh? 5, 4, 3, 2, 1, ja! Sortida! Castanya. A todo queda, a todo queda. Sí. Ja veiem que estan fent el giro. Sí. De creuar a l'Arc de l'Eque. Sí, vigileu els pares. Que arribarem a tota màquina. Que tots tindreu la foto del fotògraf. Deixeu una mica lliure l'arribada, que no s'està fent per davant. L'Hiper, molt bé. Bru, el Gerard. Som-hi una miqueta més. Molt bé, molt bé. També ha arribat l'Adrià. Molt bé! El Josep!